i tenim el plaer i el gust de buscar-te des junts, de tindre projectes conjunts. És el director de la revista Nemus, on col·laborem Ateneu de Natura, l'Associació Paleontològica d'Onda i l'Associació Grupal d'Ornitologia, també d'Onda. D'acord? Ja que estem, tenim motius per estar molts dies junts, moltes hores junts, en camp, en casa i a tots els llocs. Bé, tenim una cosa comuna. Tenim una cosa comuna. I és que nosaltres vam néixer en el segle que no tocava. I ho dic nosaltres perquè passa, no? Ell és economista de carrera, també és llicenciat en històries, però és expert en lingüística, té publicacions en lingüística, sobretot en referència a toponímia, i després és paleontòleg. Un paleontòleg que és clar, està llest que ho diga davant de tots els paleontòlegs, però és de lo millor de cada casa, d'acord? Tenim la sort de tindre una gent passi a la província de Castelló, les comarques castellòniques, excel·lent i experts en molts bitxos, d'acord? Abans parlava del Manolo del Paleollac, dels anys que porten tirant-li, dels equínids, d'acord? Ell dels dinosaures, doncs ahí tenim coses, no? Doncs hombre, ell va començar en bivalves i gasteròpodes i ara té la dèria dels erissons, d'acord? I en la dèria dels erissons ve a contar-nos precisament un poc això, no? Són les espècies noves que va haver, llavors movant-se, van haver sorpreses, d'acord? En la seva ponència jo em quedaré. Gràcies, Enric. Molt bé, moltes gràcies. Joan és un amic, llavors. Bé, i el primer que vos diré és que va haver un savi grec fa molts anys, per 1400, quasi sempre tot el que anem a dir ja ho ha dit un savi grec fa 1400 anys, que deia que l'home és la mesura de totes les coses. Això traduït al català del maestre vol dir que sempre mos direm el melí, que cada un se mira en funció d'ell i tot. Per tant, mos mirem què està l'est o l'oest, segons el meridià de Greenwich Castelló. Mirem des d'on estan, l'oest de cara a la mar o l'oest de la mar, sempre com a punt de referència. I vaig a fer el mateix. Prenc com a punt de referència d'aquesta comunicació el primer congrés d'Onda que es va fer. Un poquet perquè, d'alguna manera, explicitar que serveix per congressos. Potser són útils. Ho vaig intentar demostrar. La comunicació es diu espècies noves de guineus de la conca del Maestre. Els límits d'aquesta comunicació, l'àmbit d'estudi serà la descripció, només parlaré de descripcions d'espècies noves. Una espècie nova, com he explicat, per exemple, si no l'estudies, quan se descriu una que abans la ciència no coneixia, se li descriu. Evidentment, a la província hi ha molts de fòssils i molts de quinodeus, però jo només parlaré d'aquelles que s'han descrit a la nostra conca sedimentària mestra. Referiré més a quinodeus, que com diu ara, estic en això un poc perquè la gent que s'estima la paleontologia de la comarca, bàsicament estudien en quinodeus i un poc m'han portat per ell. L'àmbit cronològic serà, prenem com a punt de referència el primer congrés d'Onda, enllà i ençà. Jo parlaré de noves espècies entre els dos períodes congressuals, és a dir, del 2014 al 2017. I l'àmbit geogràfic serà la conca sedimentària del Maestrat. Aquest és el dibuix de la conca sedimentària. Demà tindrem la sort que vindrà a parlar-nos el geòleg que està a punt d'arribar, Joan Guimirà, un geòleg catedràtic de Barcelona, però des de Mercoles, vindrà no sé, que va definir-la, precisament Ramon Sales va definir la conca. Per tant, és l'àmbit geogràfic de referència. Bé, aquí està marcada, és un concepte evidentment més ample que l'històric del Maestrat històric, s'ample des del Perelló a Castelló i des de l'Oriente a la mar. Aquí hem dibuixat els punts on han aparegut en aquests últims 3 anys on s'han descrit les espècies. Mireu una del Perelló, una de Pinarols, una de Treguera, 3 del Forcall i una de Llepus. Quan van viure? Bé, bàsicament ja sabem que la part noroest o tota la conca comença el Juràssic, però bàsicament el que està més ben definit és el Cretàcic inferior,
Tenim dues espècies noves descrites de la formació Otola, aquella que Gasulla comentava que està un poc avall, justament per davall de la formació de les Argiles de Morella. N'hi ha quatre de la formació Forcall i n'hi ha una de la formació Escutxa, que és de l'Aurea. Segurament la majoria de les presents ja saben el que és l'únic que no hi veu. A la comarca diem Capellanet, potser perquè és Negre i Punxos, que té molts altres noms, Eriçó de Mar, Pobre Marí, diuen a les illes, una paraula preciosa, Pobre Marí, Garotes, Garoides, Papirelles, i en un registre així més científic en diem Equinoideu o Equini. Segurament tots no n'han vist i els que són de pobles mariners n'han xafat alguna vegada. Bàsicament hi ha dos grans grups, que no són sistemàtics, però són molt fàcils per organitzar-nos. Demà hi ha dos ponències del paleontòleg senyor Manuel Saura i els explicaran detalls cada un dels dos. Però jo volia marcar només unes cosetes, unes diferències entre regulars i irregulars. Són molt diferents, els irregulars són més moderns evolutivament, uns són vegetarians i els altres són detritívors. Uns viuen damunt del substrat i això té importàncies tafonòmiques i els altres es colguen parcialment. Uns tenen el periprocte, entendre-los per un dipul, encara que el cul és més menys del periprocte, al centre superior, i els altres el tenen desplaçat que l'anglera per alt, baix o cul marginal. Hi ha una diferència que és que un respira per unes branques que tenen la part inferior i els altres respiren pels pètals amb la gras emocionat. Això tindrà importància en alguna cosa que els explicaré. Uns tenen espines, aquestes que ja fem i veiem, i les dues últimes coses sí que m'agradaria incidir un poquet. He posat que els regulars surten bé a la foto actual i els irregulars surten malament a la foto actual. És a dir, si us preguntéssim a tots els de la sala, tots han vist, les edicions que han dit són redoners, regulars, negres, en punxes, perquè els han vist a la platja pasturant garrotes. I els altres no els han vist, però estan. El que passa és que estan a millor 100 metres, 80 metres, mar endins, a 2 o 3 o 4 o 10 metres de fondària i d'un colgat. Però estan. De fet, a Castelló, quan hi ha un temporal de llevant molt fort, me surten. Però té que ser un temporal de llevant suficient perquè mereix el substrat que els tragui, que a vegades estan 8 o 10 centímetres colgats, i els tragui a fora. I damunt, si no els mires ràpid, no els veus, perquè són fràgils i es xafen i es desfan. En canvi, quan anem a la foto, i vull dir el registre fòssil, és invers. Surten molt malament els regulars. Per què? Surten malament, i per això els aprecien molt els col·leccionistes, que hi ha molt pocs, i surten malament perquè, com els dies viuen, són vegetarians, van per les dues roques mitjanes les aves, i l'estructura, la carcassa, està feta per plaques individuals que una vegada s'hi queden exposats a les zones, als crancs, als peixos, se mouen i en dues o tres setmanes se desarticulen, se remou i no queda normalment res. Mentre que els nostres irregulars, aquests més moderns, aquests que viuen colgats en fang, moltes vegades, i més quan hi ha algun episodi negatiu, es moren colgats, i a vegades amb la panxa plena de fang, perquè ells mengen el fang, destrien les partícules, els petits animals que hi ha vius, i tiren la resta. I aquests, quan fossilitzen, a vegades ho fan molt bé, i per exemple en tots els ports poden trobar milers, milions de terasterologus, per exemple, típics, quan hi ha patates, perquè van quedar tots i en posició de vida. Bé, dit això, aquí tenim una imatge del que són irregulars i regulars. L'irregular està de cara tal com ho veurien en posició de vida i respira per els peus ambulacrals que s'han adaptat i fan aquests pètals que pareixen els pètals de la flor. Mentre que el regular respiraven per unes petites branques que sortien, aquest està per la part de baix, per la cara oral, i si veuen vostès n'hi ha uns solcs a les vores que esperen trair unes petites branques de les pètals. Bé, doncs anem a veure com està la situació. Enllà del primer congrés d'Onda, és a dir, de 1859, que es va descriure el primer fòssil valencià, que era en Xertolins, que el va fer Joan Planola, el paleontòleg que en parlava també, fins al 2013, data del primer congrés de la Vila d'Onda, s'han descrit 5 eriçons, 3 dels quals porten el nom del geòleg
Rollo, aquell geòleg, també ens va parlar de les ullons, geòleg castellanen, que va tindre que sortir per Cames després de la desfeta de la República. Bé, aquests tres són, els va classificar Lambert, que en francès, un especialista de l'època, perquè ell des del Museu de Ciències Naturals de Madrid, on havien arribat els fòssils, que alguns mestres, que eren de la corda del geòleg Rollo, geòleg Rollo era d'Esquerra Republicana, i també preocupat per la renovació de la didàctica, anava a les escoles de magisteri, formava els mestres i alguns mestres, el mestre Morella, el que hi havia en Vallibona, que era de Tirado, que era de Castelló, el de Cintorres, li enviava el material. I aquell material que no era especialista ho va enviar l'especialista francès Lambert, que probablement no va aixafar els mateixos jaciments, i el va descriure quatre, tres li va dedicar, i més un altre tetragramàtic en teu, un singular i molt rar. O sigui, hi ha una contribució posterior de Maripàs Villalba de l'any 1993 que va classificar un heteràstia. Aquí els tenen, presentats tot, l'escala, tenen l'escala fixada a darrere i no tot és igual, el giganteu és molt més gran, l'escala és d'un centímetre, tota la dreta 5 centímetres, i algun és molt petitó, com el, relativament petitó, com el paratorce. Bé, això és tot el que s'havia descrit en aquests anys. És a dir, que en 154 anys n'havien descrit 5 espècies, una cada 31 anys. Bé, del Congrés de Paleontologia en SA, és a dir, en 3 anys, seran descrites 7. Una cada mig any o menys. L'acceleració del 7.187% pot ser, amb alguna influència ha vingut positiva del Congrés. I vaig a presentar-vos ara les espècies. Ja us adverteixo que algunes no són noves, sinó novíssimes. En el sentit que, per exemple, dona notícia de la primera, que és una no nata, perquè es publicarà segurament este mes o el que ve, en una revista del Maestrat, que també serà la primera que es publica. És la Patopigo Carciai, i es publicarà, com us dic, encara no ha sortit, per tant, és novíssim. Dades bàsiques. Bueno, el dades bàsiques passa ràpid. El logotip està al Museu Geològic de Barcelona, hi ha un paratip al Museu Geològic de la Universitat de València, la localitat tipus serà Pinerols, el jaciment del Puig de la Mita, l'estat tipus a temps inferior, posem uns 124 milions d'anys, i l'han pogut trobar al Pinerols, el Forcall Morella d'Eripus. Per què es diu Garciai? Perquè li he dedicat l'espècie del paleontòleg apassionat dels dinosaures, això no us toca, no m'ho puc dedicar, Manolo García, perquè m'ha seguit el fòssil per estudiar-lo i dipositar-lo al museu, perquè és de la localitat tipus Vinaròs, que coincidís, que també és la meua, i perquè sempre ha col·laborat amb els que estudien els fòssils, que a Suïa en parlava en un cas, i especialment amb Ateneu de Natura, del qual és soci. Com és que a Patopigo Carciai, doncs és minudet, els més grans fan uns 2 centímetres, és de simetria bilateral, o volant, és amplidat, la màxima amplada està en el tres posterior i l'alçada és la meitat de la longitud. Sistema apical sempre pareix que és monobasal, té 4 poros genitals, poros genitals són aquests puntets que hi ha al centre, per als quals fan la descàrrega del material genètic. Espermatozoides i òvuls, no fan, no copulen els erissons, se posen d'acord en una lluna i diuen, ah, festa, tiren tot el material i l'aigua reuneix el material. Té uns ambulacres petaloides que arriben, això és una data per distingir-lo, fins al principi del periprocte. El periprocte és supramarginal i està dins d'un sol canal. El peristoma i la part oral és on porta la sorpresa d'aquesta espècie. Té uns fílodes, els fílodes se'n diu fílodes dels poros ambulacrals més prop de la boca. Veuen aquests puntets que apareixen? Però la gran sorpresa d'aquest animalet és com es mete un per placa. Ja veuran per què us ho dic. Aquí en els dibuixos a la millor es veuran. El peristoma, que és l'espai on va la boca, el que a la boca és més minuda perquè hi ha unes plaquetes soltes que es perden sempre, és pentagonal, normal, encara conserva la simetria d'origen que és pentagonal, i és més alt
que ample, més alt que ample. I té unes plaques ambulacrals, no tinc una idea, després en parlaré. I el més significatiu és això, que a més té un porus per placa. Aquí es veu molt bé, en uns dibuixos de les plaquetes, i també us vaig dir que tinc els meus dubtes. L'he posat al gènere Patobibus, que és un gènere recent, per dir recent vol dir de la biocè actual, i clar, estem anant-nos 90 milions més enrere. Tinc els meus dubtes, no per això, perquè a vegades passa, sinó perquè l'esquerra, en els recents, apareixen cada dos plaquetes, la del mig, més o menys, és més minudeta i molt viu al centre. Això se'n diuen plaques pirinoides. I la nova espècie no la té, és normal. Quan hi ha dues sèries, n'hi té una al mig, però és normal. Per tant, pot ser que caldria haver-li fet una espècie nova i si trobem nous exemplars, sobretot si puc veure discos apicals, com són, potser caldrà escriure un nou gènere. I per què els dic que és important? Perquè aquest grup, el grup Cassiloide, va ser el model que funciona des del 1962-66, que Kierro va estudiar tot just antes de traure la seva part del mur. I va traure algunes afirmacions com que totes les espècies anteriors al Cenomanià, sobre 17 milions d'anys, tenen dos porus de totes les plaques. Este, que té 24 milions d'anys més, en té un. Trencaria això. Diu que els porus bucals apareixen al mateix temps que es perden els porus més enllà dels pectorals. I en este el contradiu. Este, que només té un poro, no té porus bucals. I també parlava de l'absència de cap espècie en un sistema monobasal abans del Cenomanià. 90 anys de dinosaures vol dir que moriríem 34 milions d'anys. I aquí està ell. De forma limitada on estem porus. De fet, els 6 individus que hem pogut estudiar, els 6, no hi ha cap dubte. On estem en un porus i no en tenen tots. I perden, a més, se pot veure en aquest exemplar, que perden l'exterior. Si veuen com baixa els dobles porus del pètal i quan s'acaba el pètal, les branques interiors fan un poquet diagonal, ocupen la reposició i es perden l'exterior. Això suposa uns canvis substantius. Ens carreguem el model de Kerr, que pacíficament havia explicat ahir. Es pot plantejar que aquesta espècie, aquesta o algun antecessor pròxim, podria ser l'antecessor de tots els neoctostomats moderns. I trenca la hipòtesi que hi havia que el caràcter de tenir porus bucals té una aparició molt posterior al pas del porus bucals de l'aparició. Al meu pare seria interessant comprovar tots els neoctostomats recients, quin porus perden a l'exterior o a l'interior, per veure si això era contradictori amb la hipòtesi que l'evolució és única. O s'ha produït en diverses fases. Bé, anem al següent. També és un neoctostomat. Este s'ha publicat fa unes hores. De fet, jo a la bossa tinc un llibre. Ha arribat justament avui. Este és novíssim també, però este ja ho és. S'ha publicat a la revista Nemus, una revista que l'Ajuntament de Onda contribuís, i tota ajuda és important, que contribuís l'Associació Paleontològica i Mineralògica de Onda, i és també editora del Global, i se publica en aquest article que ha sortit ara, aquesta nova espècie. L'Eolitis Ussoi, el holotip, està al Museu Geològic de Barcelona. Hi ha un paratip aquí, hi ha un paratip a la Universitat de Barcelona, hi haurà, perquè ara els tinc tots a casa. Hi haurà al Museu de Valltorta, al Museu d'Onda, depositarem un paratip, hi ha el Museu d'ADN, hi ha el Museu de Lausanne. El que estigui al Museu de Lausanne té una explicació, més en relació a l'altre que veurem, perquè estan allà els holotips d'algunes espècies pròximes, i per tant, quan algun altre científic vulgui comprovar-ho, jo anem a posar fàcil. Si vols discutir-ho, ahir ho tens i pots comprovar les diferències. Sobretot en el plagiochasma que veurem a continuació. La localitat tipus és del Forcall, està tipus del Parrenyà Superior, formació de les Artoles, tot el rato pareix que són 128 milions d'anys, i la distribució geogràfica fins ara ha desaparegut el Forcall.
Per què es diu nucleolites usoi? Perquè li ha dedicat l'espècie del magnífic poblista vilarrealenc, un poble de la vora del Vicenço. Perquè ha dedicat bona part de la seva vida a escriure i a explicar-se al món humà al temps que es feia un poc més plena la vida dels seus lectors. És autor, a més, de l'única novel·la on surt un equinoideu descrit a la Conca del Maestrat. Es diu l'Herència al vent del sud, on surt la Cotal de Arroyo. I també, i això són motius més personals, perquè durant més de dues dècades m'ha corregit textos amb una paciència infinita i perquè és un dels amics que més m'estimo i més admiro. Com és el nucleolites usoi? Bé, és ovalat, quasi tan ample com alt, que això el separa dels uns altres de la conca. Els pètals són subiguals i acaben a l'inici del pericrocte. El pericrocte supramarginal sobre un sol canal. El peristoma és pentagonal, però a diferència del canvís del Garciai, aquí és pentagonal però és més ample que alt, mentre l'altre era més alt que ample. I els filoles tenen dues sèries i dos poros, com era d'esperar. I finalment els presento un altre casi dolor. És el plagiotjasme saurai, també ha sortit fa unes hores, concretament a les 12 del camió, que portava els llibres, i per tant les dades bàsiques coincidixen, si fa no fa, és de la localitat i portaportall, és del mateix jaciment i convivia amb l'altre. Però l'altre és molt dominant, a millor cada 300 de l'altre en surten dos d'aquests, i la distribució geogràfica fins ara, suposa que en sortiran més per la conca, és d'ell. Per què es diu plagiotjasme saurai? Perquè li he dedicat l'espècie al paleontòleg Pondé, Manuel Saura, per la seva contribució fonamental al coneixement dels equinoïdeus de la conca del Maestrat, en especial, i la divulgació del registre fòssil mundial en general de la classe equinoïdea. I per la seva participació decisiva en la creació del Museu d'Onda i de Ribes Altres. Com és el plagiotjasme saurai? És ovalat, és baix un 47% de l'altura de la longitud i és més allargat que el que veiem, per exemple, del nucleolites usoi. Els pètals són subiguals, però els posteriors acaben a la meitat del pericrocte. El pericrocte també és supramarginal. Una característica molt evident, que és pròpia del gènere plagiotjasme, és que la boca, el peristoma, és oblíqua, no està en l'eix de simetria bilateral. De fet, està en l'eix de simetria interambular, que tot ambular és igual. Bé, no està en l'eix de simetria. Els filoles es tenen en dues sèries, però molt poc desenvolupats. I la sèrie interior només n'hi té dos o tres. Els tubercles són minuts i aquesta és una característica que els separa els altres. Estan distribuïts de forma irregular, deixant espais. En algun lloc s'amuntonen i queden espais com més desertes. Aquí tenim una visió dels tres, vist des de dalt, per sentir-los, el nucleolites usoi és més ample, quasi tan ample com llarg. Els altres dos estan a mesura semblant, però els pètals, si se fixen, en el cas del saurai, s'allarguen fins a mig curt, mentre que els altres acaben en la part inicial. La boca sí que són totals, o que la cara oral sí que són totalment diferents, com els diuen. Però el dit és usoi, i la que ja ho ha saurat, continuen tenint dos poros, i l'usoi té la boca més ampla que alta, pentagonal, el saurai la té obliqua, i Garcia i la té més alta, pentagonal, més alta. I si veiem els filoles, que és una cosa molt important per estudiar este grup, evidentment la patopilus Garcia se'n va de mare, se n'ha anat 24 milions de mare i només té un porus. Els altres tenen dos porus, però són clarament diferents. El usoi té en forma les dues sèries de porus, les menys parells de l'interior, i plagiotjasme saurai no està ben definit, pareix que en té un o dos, i després hi ha com un record, cada vegada que hi ha dos més extern hi ha un lleugerament més intern, com si s'haguessin fusionat les dues sèries.
potser n'hi ha hagut dos que ho poden fer. Bé, això, hi ha tres caràcters de resumit, els quatre n'hi ha unes dos tòmats d'esquitx a la conca, que és el grup de això. En tres, a més en tres caràcters, tot i que pareix que n'hi ha aparegut, se poden diferenciar. La posició del peritròpte, tots els supermercats generals, que no és el pilotín corrolló, que és marginal, la forma del peristoma, és pentagonal, una més ampla i més llarga, una i dos obliques, i el número pont de petals. En aquests tres caràcters poden diferenciar els quatre. Bé, no s'ha acabat aquí la sèrie de noves espècies. Aquí tenim un article de Clement, Arnaud Clement, que és un francès, que el 2015 va traure un article i va descriure tres espècies d'un conjunt que nosaltres habitualment, seguint els vells autors, diem tot que era Emiliadema rugosum, i ell ens ha corregit i ens ha dit que rugosum a més havia trobat un exemplar en Alacant, i concretament va descriure l'exemplar més corrent en els reports, que és la forcallensis, li ha posat el nom del forcall. La localitat és el forcall, està al nivell de les margues de forcall, membre morell de la vella, a distribució geogràfica, i ha posat el nom del topònim de la localitat tipus del forcall. Demà tindran una comunicació que hi haurà un estudi específic d'aquesta espècie. Com és? És molt minut, menys de 10 minuts estan pirititzats. La característica d'aquesta espècie és que a partir de l'àmbit, la part més ampla, on té dos tubercles, tan ampulats com interambulats, és el pèl fort ovalat i de bona remuntada. Aquesta és una altra espècie dins de la conca del Maestrat, però a la part més nord, al Perelló, a la subconca del Perelló. També es va descriure el mateix article. Els holotips estan al Museu de Barcelona i al Museu francès. La localitat, bueno, estos concretament tots a Barcelona, que eren fons que venien. La localitat és del Perelló, també és Margues de Morella, i la distribució geogràfica fins ara més arribat. Està dedicada a Josep Ramon Bataller i Calatagut, que va ser un dels directors del Museu del Seminari on estava tot el material, i que va ser el director del Museu de Barcelona, però és un home, era en valencià, de la Pobla del Duc. Tenia importants articles i, és més, emprava el català com a llengua científica fins al 39, a partir d'ahir, a la pública en castellà. Com és Batalleri, és molt semblant a l'altre, és més robusta, té unes garrugues i el periproque és més arredonit. Com va dir-te? Per fi, acabo ja, l'Emiliadema Maialall està descrita a Lletús, també és conca del Maestrat. Aquesta és més singular, té les plaques del sistema apical són més grans, fan poc forma de gota, apuntades per dalt del sistema apical. L'estrat és molt pròxim, és formació del forcall, i està dedicada a un paleontòleg de Caravallens, Lucas Maria de Pollo, que té espècies descrites a Castelló. És molt minut també. Té una cosa típica, és que té unes fossetes, uns forats, en els interambulacres, que no tenen les nostres, és molt característic. Bé, aquí les tenen les tres. La batallera i la forcallensa són bastant semblants. A més, diferencien en la tuberculació, sobretot en la tuberculació del sistema apical. És molt semblant. Bé, aquí hi ha inclòs també la rugosum, perquè com tots li han dit tantes vegades rugosum, però si es veu el disc apical és molt més quasi redó, i les plaquetes molt més amples. Bé, ens queda l'última, que és la leptosalènia barredai. Aquesta ja fa un poquet més temps, va ser descrita l'any 2014 en un article publicat a treballs del Museu de Geologia de Barcelona. És de l'Albià de Traiguera, l'homotip està aquí, hi ha peces paratius a diversos museus, com la Catalunya de València, la Valltorta i el Museu de l'Homotip. La localitat de Traiguera és de l'Albià inferior,
és més jove que tot el que hem vist, té uns 111 milions d'anys. I una cosa curiosa que us apunto és que l'he trobat a més de Traiguera al cap de Ajo, Cantàbria. Si se'n recorden de la imatge que a Suyo pareix que m'ho ha ensenyat, en la península Ibèrica era una illa i per la zona nord-est estava comunicada en el golf de Biscaya. Per tant, era molt plausible que totes aquelles larves de tots aquests animals que tenen una fase planctònica se comuniquen ràpidament, que n'hi hagi fauna que està a la conca de l'Ajo Cantàbrica, al Cabo de Ajo i en Traiguera. Aquesta li la vaig dedicar a un paleontòleg de Miquel Rando, que és el descobridor de l'espècie, que és un dels millors paleontòlegs de camp de químics i perquè està disposat a seguir algunes peces als museus per interès de la ciència. És un diu Florencio Barrera Adriani, des de Miquel Rando, tot i que n'ha escut a buscar. Com és la Barrera Adriani? És relativament minuda, té un disc apical pentagonal molt peculiar, i té alguna característica també molt singular, com és que si té porus genital a la placa magrepòrica, que s'està un poc tenint uns puntets, els té sempre dins d'aquesta cosa esfonsada on estan. Els punters representen petits porus per augmentar l'aigua a tot el sistema de circulació d'aigua interna de l'Edison. No és habitual i molt més que estiguin els porus. Aquí estan totes les leptosarínies que s'han descrit, entre les quals n'hi ha una que també és moltíssima, la A encara no s'ha descrit, és la mutàncies de la conca de l'Ajo Navarra i està pendent de publicació. Molt bé, conclusió, se n'han descrit 7 entre el 2014 i el 2017, en 7 el primer congrés. Aquí ho és, una empenta conegut. Aquí les tenen totes, totes presentades per revista, i les conclusions que trauria jo és això que els havia dit, que és poca broma, s'han descrit 7 espècies o més en 3 anys, quan se n'havien descrit abans, se n'havien descrit 5, una cada 31 anys i ara una cada mitjà, un procés d'acceleració després del primer congrés d'ondes, s'han descrit 87%. Una part important s'han descrit per autors del país i una part s'ha publicat al país per primera vegada. 4 s'han descrit en català i 3 en francès, cosa que francès és normal, la majoria quasi de fosses que hi ha hagut s'han descrit en francès. I el neonatostomats són els més representats, i 4 exemplars, deu tots descrits a la conca i les emilianes també té 3 representants. 7 són irregulars, 7 són regulars, però 5 irregulars. 4 personatges epònims dins la conca, en la fase moderna, també està la conca, són nascuts dins la conca, i els quatre equips de tornar-hi i els nous amb els seus treballs. Gràcies per la presentació.